Benvinguts a aquesta cinquena sessió de pràctiques on parlarem dels models de probabilitat de variables aleatòries contínues. Serà una sessió similar a la que ja vam veure sobre variables aleatòries discretes, on parlàvem de les diferents distribucions, diferents maneres de calcular probabilitats amb els models que coneixem. Com ja vam fer en el cas de les variables discretes, R permet l'avaluació de les funcions de densitat, les funcions de probabilitat, els percentils i fins i tot la generació de variables pseudoaleatòries que segueixen distribucions conegudes. La llista de principals distribucions és aquesta: la distribució beta, la chi quadrat, la uniforme contínua, l'exponencial, la distribució F, la gamma, la normal, la distribució T i la Weibull. D'aquestes hem marcat amb un subratllat la chi quadrat, la uniforme contínua, l'exponencial, la F, la normal i la distribució T, perquè són algunes de les que farem servir durant el curs, durant les classes de teoria. En particular, la uniforme contínua, l'exponencial i la normal s'han presentat a classe, s'han definit les seves funcions de densitat i s'han explicat quines són les seves característiques, tant l'esperança com la variància. En el cas de la chi quadrat, la F i la T són tres distribucions que es fan servir pel càlcul d'intervals de confiança i també pel càlcul de contrast d'hipòtesi. Per cada una d'aquestes distribucions podem veure quin és el nom en clau que es fa servir a R. Bàsicament són sempre el nom mateix amb alguna petita variació, en aquest cas Weibull, T, norm, en lloc de normal, gamma, F, i són noms bastant raonables. Aquí també s'explicita quins són els arguments o els paràmetres que fa servir cadascuna d'aquestes distribucions. En el cas de la normal, doncs, els dos paràmetres són la mitjana i la desviació tipus. En el cas de la uniforme contínua parlem del mínim i el màxim del corresponent interval, i en el cas de l'exponencial doncs, tenim el paràmetre C o A o lambda, depèn de la versió. És un únic paràmetre. En alguns casos tenim valors per defecte, com és el cas de la uniforme contínua, que si no explicitem el mínim i el màxim, doncs per defecte agafa el 0 i l'1. Passa el mateix amb la normal, que agafa el mínim 0 i la mitjana 0 i la desviació tipus 1. I en el cas de l'exponencial, el paràmetre que agafaria per defecte és el paràmetre 1. Com en el cas de les variables discretes, aquests noms codificats de cadascuna de les variables, si precedint R, D, P o Q, calcula diferents coses. En el cas d'afegir una R davant del nom de la variable, generem variables pseudoaleatòries. En el cas de posar una D, avaluem la funció de densitat. Aquí és important dir que no es calcula cap probabilitat. En el cas discret, D, binom, calculava una probabilitat. En aquest cas, simplement el que fem és avaluar la corresponent funció de densitat. En el cas de posar una P, el que fem és avaluar la funció de distribució de probabilitat. En aquest cas sí que es calcula una probabilitat, que és la probabilitat acumulada. I en el cas de posar Q, el que es calcula és el percentil, és a dir, és el valor del recorregut de la variable que deixa a la seva esquerra una àrea determinada. Per exemple, anem a fer alguns càlculs amb una variable x que estem a suposar que segueix una distribució normal de paràmetres 10 i 2, és a dir, de mitjana 10 i de desviació tipus 2. És a dir, tenim aquesta distribució per la variable x. Com diem, anem a fer unes primeres proves amb aquesta variable. Per exemple, R norm, recordem que estem considerant la distribució normal i posem davant R per generar nombres pseudoaleatoris. El primer argument serà la quantitat de nombres pseudoaleatoris que volem generar i posem la mitjana 10 i la desviació tipus 2. En aquest cas, podem observar com hem generat aquestes 10 quantitats, que són 10 valors aleatoris que segueixen aquesta distribució normal.
Podem fer una petita prova amb aquestes quantitats si assignem això a un vector x, és a dir, definim un vector x, construïm un vector que contingui aquestes 10 quantitats pseudoaleatòries. El vector x ara és aquest, evidentment, clarament són valors diferents perquè estem generant nombres aleatoris, no tindria sentit que fossin sempre els mateixos. Ara, si calculem la mitjana d'aquest vector, ens ha donat un 8,7 i el que esperem és que ens doni un 10. Això no vol dir que hi ha cap error, això vol dir que, recordeu, l'esperança d'una variable és la mitjana aritmètica de les simulacions d'aquella variable. En aquest cas hem agafat només 10 nombres aleatoris. Si n'agaféssim 100, com anem a provar ara, en lloc de 10 fem 100, esperem que la mitjana d'aquests 100 valors tendeixi, s'apropi més al 10, com així acabem de veure. Ara estem simplement a una distància de 0,4 del valor esperat, del 10, que abans quan només havíem considerat 10 valors. Això sempre és interessant comprovar-ho. En relació a les funcions de densitat i a les funcions de distribució, doncs si volem calcular l'avaluació de la funció de densitat en el 12, el que fem és denorm, mantenim el 12, que és la quantitat que volem avaluar, mitjana 10 i desviació tipus 2. Això vol dir que és l'alçada de la funció de densitat d'una normal 10,2 en el 12. És l'alçada en aquest punt 12. Si volem calcular una probabilitat acumulada a través de la funció de distribució, és a dir, per exemple, la probabilitat que una variable normal 10,2 prengui valors més petits que 12, això ho farem amb pnorm. Posem el 12 i indiquem una altra vegada els valors de la mitjana aritmètica i de la seva desviació tipus. Obtenim un 84% de probabilitat. És interessant, en aquest cas, ser conscients que aquests valors de la probabilitat acumulada no és més que el càlcul d'una integral. És la integral de la funció de densitat, en aquest cas, entre el menys infinit i el 12. Podem fer integració numèrica amb R, anem a veure un parell d'exemples. El primer d'ell és directament escrivint la funció de densitat de la normal i integrarem aquella funció de densitat entre el menys infinit i el 12. És una integral impròpia, en aquest cas no hem de plantejar-lo de cap manera especial, sinó simplement la instrucció per a la integració numèrica és integrate i el que rebem són 3 arguments, el primer dels quals és la funció, que la creem ara mateix, generem aquesta funció, d'aquesta manera, posem la paraula clau function o la instrucció function x, servir l'argument, i entre claus posem el cos d'aquesta funció. El cos, és a dir, és la funció de densitat de la normal, és 1 partit per 2 vegades l'arrel quadrada de 2 per pi, i això el que hem de fer és multiplicar per l'exponencial de menys x menys 10 al quadrat partit per 8. Això és la definició de la funció. Recordeu que aquí estem restant el valor de la mitjana, estem dividint per 2 vegades la desviació tipus al quadrat, que és aquest 8, i aquí també estem incorporant aquest 2, que és el valor de la desviació tipus. Els 2 arguments que rep la comanda d'integral és l'extrem inferior, que és el menys infinit, i l'escrivim a R d'aquesta manera, i l'extrem dret o superior és el 12 perquè estem calculant l'àrea acumulada fins al 12. El resultat d'aquesta avaluació és aquest 0,8430447, que és el mateix valor que tenim abans, però hem d'observar aquesta petita diferència. En aquest cas ens diu que hi ha un error absolut més petit que 1,6 per 10 a la menys 9, que realment és un error absolut petit. En aquest cas no ens dona error, perquè el que hem de considerar que aquí ens està donant el valor exacte, tot i que només està mostrant una determinada quantitat de decimals. Mentre que en aquest cas sí que ens està dient que, tot i que mostréssim més decimals, com que ha fet una integral numèrica, tenim aquest error absolut de cara al nostre control de l'error o la gestió dels errors que estem cometent. L'altra opció, també fent servir la comanda d'integració de la integrate, és en lloc de posar
la definició aquesta que hem fet de la funció, podem fer servir denorm, que està fet la funció de densitat. Bàsicament això voldria dir que substituïm en la definició de la funció, dintre d'aquestes claus, posem denorm, primer argument la x, la mitjana 10 i la desviació tipus 2. El resultat, evidentment, és el mateix perquè estem fent servir la mateixa funció. Finalment, pel càlcul dels percentils o dels quartils, fem servir conorm. El primer argument és el percentil, en aquest cas volem calcular el percentil 75, és a dir, el tercer quartil d'una normal de mitjana 10 i desviació tipus 2. El resultat que obtenim és 11,34898 i per donar sentit, per comprovar quin és el significat d'aquest 11 que hem obtingut, el que fem és, aquest valor és el valor tal que la probabilitat que la variable prengui valors més petits o igual a 11,34 és igual a un 75%. És a dir, el p-norm aplicat a aquesta quantitat d'una distribució normal de mitjana 10 i desviació tipus 2 és aquest 75%. Aquí tornem a observar que el resultat té en aquest decimal un 1 i és per l'arrodoniment. Estem agafant aquí només els decimals que ens han mostrat, mentre que aquí hem d'interpretar que aquest valor del percentil 75, evidentment, és un valor arrodonit amb aquests 5 decimals que ens han mostrat. Pot ser un moment ara el fet de recuperar un exemple, un problema de la pàgina 189 d'aquest llibre, Probabilitat i Estadística Matemàtica, que veurem com es pot resoldre sense necessitat de tipificar directament fent servir les comandes d'R. En el llibre el problema està resolt com si només disposéssim d'una taula de la normal tipificada, és a dir, la tabulació dels valors de la probabilitat acumulada, i en aquest cas podem veure com, evidentment, fent servir el programa R, la resolució d'aquell problema es fa de forma molt més ràpida que no pas molt més ràpida i molt més exacta que no pas havent d'agafar una taula i potser fins i tot interpolar amb els resultats que apareixen en la taula. L'enunciat del problema és el següent, és el problema 4.2 del llibre, sobre la resistència del formigó i la llei normal. Se'ns comenta que una planta de fabricació de formigó té una producció que segueix una llei normal de mitjana 187 kg per centímetre quadrat i una desviació tipus de 9 kg per centímetre quadrat. Ens demanen 3 preguntes: el càlcul de la probabilitat que la resistència del formigó estigui compresa entre 178 i 190 kg per centímetre quadrat. A l'apartat B se'ns demana que calculem la resistència mínima del formigó que es pot garantir amb un risc d'error del 5%, que això és l'anomenada resistència característica. Aquí, bàsicament, això està una mica amagat, però el que s'està demanant és quin és el percentil 5, quin valor deixa a la seva esquerra una àrea respecte d'aquesta normal d'un 5%, és a dir, quin és el valor que assegura que totes les resistències, que el 95% de les peces tenen una resistència superior a aquest valor donat, a aquesta resistència característica. Finalment, en l'apartat C se'ns demana el càlcul d'entre quins dos valors simètrics respecte de la mitjana estarà compresa la resistència del formigó en el 80% dels casos. Per tant, haurem de donar dos valors, que seran dos valors d'un interval simètric respecte de la mitjana, que és aquest 187. La resolució del problema es fa d'aquesta manera. Si volem calcular la probabilitat que la nostra variable, que és normal, estigui entre els dos valors 178 i 190, això es fa a través, bàsicament és la regla de Barrow, agafar la funció de distribució avaluada en l'extrem dret menys la funció de distribució avaluada en l'extrem esquerre. En R això ho calculem amb la comanda pnorm. Fem pnorm del valor 190 i indicant, això no ho podem oblidar, que estem considerant la mitjana 187 i una desviació típica de 9. I aquest valor, això és la funció de distribució avaluada en 190, li restem la funció de distribució avaluada en 178 i tornem a indicar
que la mitjana és 187 i que la desviació tipus és 9. Per tant, la probabilitat de l'apartat A és d'un 47,2%. És a dir, la probabilitat que la resistència del formigó estigui entre aquestes dues quantitats és aquest aproximadament 47%. En el cas de l'apartat 2, com comentaven, ens demanen el valor X del que a la seva esquerra deixem una àrea d'un 5%. Dit d'una altra manera, busquem un valor tal que a la seva dreta hi hagi una àrea del 95%. Això correspon al càlcul del percentil 5 que calculem amb la comanda QNORM. El primer argument és aquest 0,05 i el segon argument és el valor de la mitjana i el valor de la desviació tipus. Obtenim aquest 172,1963, vol dir que podem garantir que en el 95% dels casos totes les resistències són superiors a aquest valor de 172,1963 kg per centímetre quadrat. En el cas de l'últim apartat, aquí sí que requereix una mica més d'interpretació perquè ens demanen que el càlcul d'entre quins dos valors simètrics respecte de la mitjana està compresa la resistència del formigó en el 80% dels casos. En aquest cas el que hem de considerar és que si busquem dos valors centrats respecte a la mitjana, se'ns està generant un interval centrat en el qual a l'esquerra de l'extrem esquerre només quedarà un 10% i a la dreta de l'extrem dret només quedarà un altre 10%, és a dir, el 20% restant està en les cues, de la qual la cua per l'esquerra serà el percentil 10, és a dir, tenim 10% a l'esquerra i 90% a la dreta, de la mateixa manera que l'extrem dret deixa a la seva esquerra tot el 80% més el 10 de la cua esquerra i per tant a la seva dreta només queda el 10% restant. Bàsicament, hem de calcular dos percentils, el 10 i el 90, que ens donaran dos valors centrats respecte a la mitjana. De fet, veurem com si calculem la mitjana aritmètica dels extrems, el que estem obtenint és el valor mitjà. Anem a calcular-ho. QNORM 0,10, això és el percentil 10, de la mitjana igual 187 i desviació tipus 9, és el 175,466. El valor dret, el percentil 90, l'extrem dret de l'interval centrat, és el mateix càlcul però amb 0,90, 187 i SD, desviació tipus 9. I el que comentàvem, la mitjana, aquest 187, és la semissuma d'aquests dos valors. Si considerem el 198 i sumem el 175 i això ho dividim entre 2, el que estem obtenint és el 187. Això vol dir que certament aquests dos extrems són dos valors centrats, és un interval centrat respecte de la mitjana. Anem a passar al càlcul de o la representació gràfica de les funcions de densitat i de la funció de distribució de variables aleatòries contínues. Això té una certa diferència en relació a com ho vam fer amb el cas discret, perquè en el cas discret el que fèiem és representar el rang de valors discrets que prenia la variable i ho fèiem amb un vector, de la mateixa manera calculàvem el rang de les seves funcions de probabilitat i fèiem un plot d'aquests dos vectors. En aquest cas, com que estem parlant que és una funció contínua, podríem fer el mateix i unir els resultats per punts, però hi ha una comanda que directament ens representa aquesta funció contínua. La comanda és la comanda curve, que ens permetrà, donada una funció de densitat o una funció de distribució, representar-la gràficament. Aquesta és la comanda. El primer argument és la funció de densitat, si és el que volem representar. En aquest cas volem representar la funció de densitat d'una normal i com que no estem afegint cap més argument, serà la normal tipificada. I sí que és interessant i important
de definir el rang horitzontal sobre el qual volem fer aquesta gràfica. En aquest cas volem representar la gràfica de la normal, tipificada de la normal 0,1, des del -3 fins al 3. Observem que aquesta és la gaussiana tipificada, és la corba que esperàvem. De fet, també la tenim representada en aquest esquema. Això és el mateix gràfic exportat d'R i posat en aquesta transparència. Podem veure que, efectivament, la normal tipificada és una corba que en aquest cas és contínua, és derivable, presenta simetria respecte del 0, que és el valor, que és el paràmetre de la mitjana. Hi ha alguns... En els dos casos les tenim una asímptota horitzontal en el 0, és a dir, és una corba tancada, a part que l'àrea, evidentment, ha de ser 1. D'alguna manera, aquesta és la comanda que podem fer servir per representar les funcions de densitat. En algun cas, pot ser interessant que si no coneixem molt bé el domini o el recorregut o la forma que té la funció, a vegades l'elecció dels extrems en els quals volem representar la corba doncs, ens pot fer que la gràfica no sigui visualment atractiva. Per fer això tenim una solució que és prou interessant i és fer servir o definir que un dels extrems, o tots dos, sigui un determinat percentil, de manera que assegurem que dintre del gràfic estem veient el 95% d'àrea, és a dir, estem veient els valors que representen una àrea o una probabilitat del 95%. Fem aquesta gràfica amb una exponencial. De fet, tornem a fer servir la instrucció per fer les gràfiques de les corbes. En aquest cas és la funció de densitat de l'exponencial, on en aquest cas el paràmetre que fem servir és 2. L'exponencial està definida des del 0, per tant en aquest cas directament l'extrem esquerre ja el definim d'aquesta manera, com a 0, i sí que notem que diem que volem que la corba es representi fins al valor que representa el percentil 95. I això ho fem d'aquesta manera. Fem la comanda qexp per calcular el quantil, o percentil 95, marquem aquest valor, indiquem el paràmetre i amb això el que estem representant en aquesta corba, que també podem veure en aquesta il·lustració, és que hem representat la funció de densitat de l'exponencial des del 0 fins al valor 1,5 aproximadament, que deu representar, de fet podríem calcular-ho, quin és aquest valor del percentil 95, és pràcticament és un 1,5, tal com podem veure en aquest cas. Si el que volem és representar la corba de la funció de probabilitat, l'únic canvi que es produirà, i podem considerar, per exemple, aquesta, que copiem i enganxem, els únics canvis que farem són posar la P, perquè volem calcular la funció de distribució, és a dir, la funció de probabilitat acumulada. En aquest cas també canviem els paràmetres perquè no volem fer de la normal tipificada, sinó de la normal 10,2, i comencem amb el 4 i acabem amb el 16. En aquest cas, aquesta és la gràfica de la funció de distribució d'una normal no estàndard, una normal de mitjana 10 i desviació tipus 2 entre el 4 i el 16. Podem aprofitar aquesta funció per veure com les característiques de totes les funcions de distribució de les variables contínues estan també representades en aquesta corba. Entre d'altres, que és una funció contínua, que és una funció derivable i que, per exemple, quan la x tendeix a infinit, en l'1, en la recta horitzontal igual a 1, tenim una asímptota horitzontal, de la mateixa manera que la recta igual a 0 tenim una asímptota horitzontal quan la x tendeix a menys infinit. També és una funció clarament fitada entre 0 i 1, és a dir, és un molt bon exemple de quina és la forma que tenen les funcions de distribució de variables aleatòries contínues. Pot ser interessant en aquest punt
parlar una mica més de la normal en relació al paper que juguen els seus paràmetres, la mitjana i la desviació tipus. Aquí ja he preparat un petit codi que el que farà és representar aquí a la dreta, en la zona de les figures, diverses funcions de densitat normal. En el primer lloc el que farem és mantenir constant la desviació tipus a 1 i mourem els valors de la mitjana des de -4 a 4 amb un passos de 2, i per tant calcularem mitjanes de -4, -2, 0, 2 i 4, per veure quin és l'efecte, quina és l'afectació, com es modifica la corba, la funció de densitat de la normal, quan es modifiquen aquests valors del paràmetre mu, de la mitjana. Si executem aquest codi, podem veure en aquest gràfic què és el que ha passat. Hem identificat les diferents corbes. Tenim un rang horitzontal de -6 a 6 i aquesta corba centrada en el 0 és la corba que té mitjana 0 i desviació tipus 1. Per tant, el que podem observar és que si no modifiquem la desviació tipus, totes les corbes són exactament iguals i l'única diferència és que estan desplaçades. Estan desplaçades de manera que la que té mitjana 2 està centrada en el 2, és a dir, és simètrica respecte del 2. De la mateixa manera que la que té paràmetre 4 de mitjana està centrada en el 4, o de la mateixa manera les altres dues centrades respecte del valor -2 i -4. Per tant, respecte d'una distribució normal, modificar només el paràmetre de la mitjana aritmètica fa desplaçar la funció de densitat i no modifica, en cap cas, l'alçada màxima que assolia o que assoleix la funció de densitat. Si el que fem, pel contrari, és mantenir constant el valor de la desviació, mantenim constant el valor de la mitjana i en aquest cas aquest valor el mantenim constant a 0 i modifiquem els valors de les desviacions tipus des de 1 fins a 5 amb un pas de 1, per tant calculem els valors de 1, 2, 3, 4 i 5. En aquest cas l'efecte és més important i és aquest el resultat. Ara s'han superposat. He oblidat un segon, anem a veure si som capaços. Ara, molt millor. No havia executat aquesta línia i havíem superposat les gràfiques anteriors respecte de les gràfiques que volíem representar. Aquí veiem aquestes corbes en les quals podem veure com en efecte de la normal tipificada, que és aquesta, centrada en el 0 i amb una desviació tipus 1, a mesura que augmentem el valor de la desviació tipus, el que fem és augmentar la dispersió de la nostra variable i, per tant, disminuir l'alçada. Augment de dispersió és que hi ha més valors o un rang més gran de valors són més probables, com que l'àrea sota la corba s'ha de mantenir a 1, el que fem és que aquest valor màxim ha de baixar. De totes maneres, totes aquestes corbes estan centrades respecte del 0, és a dir, no modificar el valor del paràmetre mu i només modificar el valor de la desviació tipus fa aquest efecte d'aplatanament, d'aixafar quan s'incrementa el valor de la desviació tipus. En relació a l'exponencial, i seria l'últim exemple de com afecta la variació dels paràmetres de l'exponencial, tenim el següent. En aquest cas volem representar unes funcions de densitat exponencial on el paràmetre el movem entre 1 i 5. Aquest és el resultat que obtenim, tenim diferents corbes. En aquest cas és interessant recordar que l'esperança d'una exponencial és el valor invers del seu paràmetre, per tant, aquest valor m, o aquests valors 1, 2, 3, 4, 5, la seva esperança seria l'invers d'aquests valors, per tant, en l'últim cas, el cas de paràmetre 5, l'esperança seria un cinquè. De la mateixa manera, la variància és l'invers del quadrat. Estem parlant, doncs, que a mesura que augmentem el valor del paràmetre, estem disminuint quadràticament el valor de la variància.
De manera que clarament en aquestes corbes que aquí tenim representades, els valors més dispersos corresponen a aquestes corbes d'un gris més fosc, mentre que els valors menys dispersos corresponen a les corbes més claretes. Per tant, aquesta corba menys dispersa, més concentrada, és la que té el valor del paràmetre més gran. I així, diguem, en aquesta direcció, el que estem fent és reduir el valor del paràmetre de l'exponencial. Tornem a les transparències. En aquest cas anem a fer un exercici també molt interessant, que és el de superposar la simulació d'una variable exponencial respecte de la seva funció de densitat teòrica. Això ho fem de la següent manera. Anem a simular i anem a guardar... he anat aquí dalt, no. Aquí, exacte. Anem a simular i guardar en el vector simdata una variable exponencial. Recordeu, la R és de generació de nombres aleatoris, exp de l'exponencial, volem generar-ne 1000 i que tinguin el paràmetre d'aquesta exponencial serà 0.1. Simdata, com aquí es pot veure, conté 1000 valors pseudoaleatoris distribuïts segons una exponencial de paràmetre 0.1. El següent pas és el de la generació d'un histograma amb aquestes dades, amb aquests 1000 valors. Per tant, podem fer un histograma amb els valors que hem guardat en el vector simdata i aquí afegim les opcions que ja vam comentar en la primera sessió. I afegim també un títol. En aquest cas hem de posar simplement exponencial. Hem tornat a superposar aquests dos resultats. Hauríem de posar primer això, simular-ho de nou. I anem a veure si ara som capaços de... Exactament. Recuperem la nostra gràfica normal sense la superposició del gràfic anterior. I finalment, ara sí, afegim la funció de densitat de la normal. De la normal no, de l'exponencial de paràmetre 0.1. Aquí el que és interessant és que si tenim un gràfic previ, com és el cas d'aquesta simulació, d'aquest histograma amb les dades generades, amb aquests 1000 valors generats d'una exponencial, podem afegir la funció de densitat corresponent com una opció de la funció de la instrucció curve, que és aquest at igual a t. En aquest cas el que farem serà, o el que farà és que sobre aquesta gràfica que ja hem generat ens afegirà la funció de densitat d'una exponencial. Aquí ho tenim, això també ho podem veure en aquesta transparència. De fet, cadascú de vosaltres tindrà unes barres diferents i això és normal perquè hem generat valors aleatoris. Per tant, el que sí que és esperat és que l'alçada de les columnes vagi més o menys seguint la funció de densitat teòrica, tal com passa en aquesta figura que jo ja havia calculat o com passa en aquesta que hem calculat ara mateix, però cadascú tindrà unes columnes que no seran exactament iguals. Què passa si volem treballar amb variables que no segueixen cap model conegut? És a dir, podem calcular igualment la funció de densitat o podem fer algun càlcul amb aquestes variables que no seran ni una normal, ni una exponencial, ni cap de les que són models continus? La resposta és que sí. I anem a treballar amb un exemple concret, que és la funció de densitat del problema 316 de la pàgina 149 del llibre, Probabilitat i estadística matemàtica. I en aquell exemple hi ha aquesta funció, que és la funció de densitat, que ara quan la representem veurem que és una funció que en el fons és un triangle, i volem veure si la podem definir amb R i si podem fer algun tipus de càlcul. La resposta és sí, i com que és una funció definida a trossos, farem servir la instrucció ifElse per definir aquesta funció.
En efecte, aquí tenim els codis que necessitem i aquí és interessant destacar que el nom de la funció li direm p. Per definir una funció fem servir la instrucció function de x i obrim i tanquem les claus. I dintre de les claus posem el cos de la funció. En aquest cas, el cos de la funció són uns diversos if-else que estan anidats. Per tant, comencem amb el primer, if-else, obrim, tanquem i diem, bé, si la x és més petita que 0, la funció val 0, i si no, i tornem a posar un if-else, afegim una nova condició. Si el valor de la x és més petit que 1, aleshores la funció valdrà x, i si no, tornem a tenir un if-else anidat, i si no, mirem si la funció és més petita que 2, a la qual li donarem el valor 2 menys x, i si no, si ja no hi ha més condicions, per tota la resta de valors el que fem és dir que la funció valgui 0. Amb això hem definit la funció. De fet, la funció podria ser avaluada en el 0, pot ser avaluada en el punt 1, pot ser avaluada en el punt 2, és a dir, pot ser avaluada en diferents valors i obtenim el valor de la funció de densitat en aquests punts. Quina és la forma que té aquesta gràfica? Doncs la forma que té aquesta funció de densitat la fem a través de la comanda curve de la funció on indiquem que l'extrem esquerre sigui el menys 1 i l'extrem dret sigui el 3. En efecte, aquesta és la forma que té aquesta funció de densitat. Podríem dir que és com una normal, on el que hem fet és, diguem, per rectes, no? És evident que això no és una normal, però sí que manté les característiques de ser una funció que té l'àrea igual a 1 i que en el 0 tenim una asimptota horitzontal. Això ho han de satisfer totes les funcions de densitat. Es podria calcular la funció de probabilitat, és a dir, la funció de probabilitat acumulada d'aquesta funció? Doncs la resposta és que sí, i ho fem amb la definició literal de funció de distribució, que és a través de la integral. És a dir, el que estic considerant és que definim funció de densitat amb aquest nom, de les sigles en anglès, i aquesta funció serà una funció que té com a variable la x i que serà la integral de la funció p, on l'extrem inferior serà el menys infinit, perquè estem calculant l'àrea a l'esquerra d'A i per tant l'extrem esquerre és un menys infinit, fins al valor x. És evident que en aquest cas concret, en aquesta funció que pren valors diferents de 0 a partir del 0, s'hagués pogut dir que el valor de l'extrem inferior fos 0, però ho he pogut fer en general, perquè de fet aquesta és la definició en general, i si canviéssim la p, aquesta definició de funció de probabilitat acumulada seguiria sent vàlida. Per tant, en aquest cas, això ens permetria el càlcul d'aquesta funció de distribució acumulada i podem observar coses com la següent. El valor d'aquesta funció en el 0 doncs ha de ser 0, perquè des d'aquest punt no hi ha cap valor acumulat. Si observem la gràfica, tota l'àrea està tancada en aquest triangle i per tant, donada la simetria a l'esquerra de l'1, tenim àrea 0,5 i això es pot comprovar quan avaluem aquesta funció en el punt 1, que en efecte obtenim un valor de 0,5, tot i que al fer integració numèrica ens diu que aquest valor té un error absolut més petit que 2,3 per 10 a la menys 9. De la mateixa manera, si avaluem la funció en el punt 2, obtenim aquest valor de 1 amb un error més petit de 9,2 per 10 a la menys 5. Sempre que fem servir la instrucció integrate ens avisa d'un possible error del qual ens dona un màxim de l'error absolut. Finalment, també pot ser interessant el càlcul de l'esperança d'aquesta variable. També, de la mateixa manera, calcularem l'esperança amb la definició, que és de la integral, de la funció x per la funció de densitat. En aquest cas, la definim de nou, function x, o x, on posem x per p de x, i els dos extrems seran, també ho fem en el cas general, el menys infinit i el
infinit. En aquest cas obtenim un valor de 1 com a esperança, és un valor que ens esperàvem, donada la simetria de la distribució. Simetria és sobre aquest 1, per tant aquest 1 ha de ser el valor esperat, per tant l'hem obtingut. Com que hem fet servir l'exclusion integrate sempre ens donarà una fita superior a l'ordre absolut i aquest també ha sigut el cas. Doncs això és tot. El que queda aquí en les transparències és una proposta de tres petits problemes. Un és el càlcul del percentil 20 d'una distribució gamma. En aquest cas, tot i que la funció gamma no la veurem durant el curs, aquest problema es pot resoldre sense cap dificultat mirant quin és el nom codificat que R fa servir per aquesta funció, quins són els paràmetres que es fan servir i quin és el que estan demanant, que és un percentil o un quantil. De la mateixa manera, si considerem la variable t, que segueix una distribució de t de student, doncs amb aquesta quantitat de graus de llibertat 8, doncs aquest càlcul el podem fer servir també amb la instrucció corresponent de càlculs de funció de distribució. De la mateixa manera, el tercer problema és la simulació de 5 observacions d'una distribució normal i fer l'histograma i superposar la gràfica tal com hem vist anteriorment. Un cop fet això, podeu fer l'script associat a aquesta sessió i acabar amb el qüestionari també associat a aquesta sessió cinquena.